E la Chambra d'Oc e l'associació que masses activistes de la llengua i la cultura occitana en les balades occitanes d'Itàlia ja vet temsar que a part de regalar-nos amb tota la seva producció cultural fins a augments que ens mantiene informadi en occitan, en italià i en arpitan. L'arpitan també conegut com a franco-provençal, que és una llengua romànica supausada intermediària entre el francès i l'occitan, més d'en força diferenciació, tant de l'occitan com del francès. Avui, tots els lingüistes que diuen que no formen pas exactament un grup intermediari entre el francès i l'occitan, sinó cada caràcters propis, malgrat el fet que s'apropa més l'eu del francès ancià. Que he parlat en 3 estats, França, Suïssa i Itàlia, Val d'Aosta, on gaudís d'un senyal de reconeixement. Que se parle en cercle format per Lyon, Rouen, Saint-Étienne, Pontarlier, Grenoble, Chambéry, Aosta, Geneva, Lucena, Neuchâtel, territori per Artavent, Arpitània. La web de la Chambra d'Oc ha millorat força darrerament. A part de mantenir-nos puntualment informadi i d'estudiar de notícies de primera mà, tant des balades occitanes com de tota l'Occitània, en la que incluís informacions multimèdia, tant en format de vídeo com d'àudio, Pramu, que la Chambra d'Oc informa en occitan, en italià, en arpitan, e mercès als nous servicis de la web de la Chambra d'Oc, che podem entendere come suona la lingua arpitana. Una guerra contro la montagna, ma anche in gran rispetto. La terra gli te donava zes da vivere, poche cose se vendiun o se barattava carcarën per avere una roba nuova o in padel de zusie. La difficoltà de gagner de sorte gli ho portato all'abbandono della montagna. Anche in que li toc de terreni sono dell'un pipezzet, dell'un luen l'un dell'altro, aumenta li cost e li ten. Li selvatica